barri de Sant Andreu. Vam cantar Companys d'això. La vam acabar així. No és això, rufián, no és això. Com que dit ella, nosaltres aquí som Esteve, molt bé. Música per la llibertat no és ben bé un grup de gent, és una idea. Tothom que toqui un instrument, no cal que sigui un professional de pedra picada, que li agradi cantar, que se senti identificat amb el que s'està fent, només ha de fer apuntar-se i anar-hi. És obert a tothom que toqui un instrument, que li agradi cantar o que vulgui estar amb la seva presència. D'acord? Molt bé, Esteve. Comencem amb una cançó que és una mica especial. Hi va haver un cantautor galès, desconegut, almenys aquí, que un dia, davant del Parlament escocès, va cantar una cançó, i això va sortir en el YouTube, una cançó en anglès en què ens deia, ens mostrava la simpatia i l'empatia en el moviment independentista. Llavors nosaltres el que hem fet és conservar el títol, que és Dear Catalunya, que vol dir Estimada Catalunya, i l'hem adaptat al català. Ara la cantarem. Dear Catalunya, et parlo amb el cor. Vam veure les imatges de quan vas anar a votar. La llibertat del poble volien aturar amb porres i violència contra gent que vol la pau. Visca la República Catalana, ni un pas enrere no passarà. És genial veure l'estelada, ni un pas enrere no passarà. Dear Catalunya, espero estiguis bé, malgrat gent a l'exili, malgrat gent a la presó. Sou la torre humana més difícil de tombar. La base us dona força, com la pinya als castells. Visca la República Catalana, ni un pas enrere no passarà. M'agrada com canteu l'estaca, ni un pas enrere no passarà. Ara farem el Bon viatge d'Itaca, de Lluís Llach, que la teniu al Cançoner 2 a la pàgina 69. Traducció, eh?
el seu vaixell i malgrat llur vell combat tinguin ple dos cossos més amants, omplin xarxes de volguts estels, plens d'aventures, plens de coneixences. Bon viatge pels guerrers, si el seu poble són fidels, el balanç del seu vaixell favoreix el Déu dels vents i malgrat llur vell combat l'amor omple el seu cos generós, trobin els camins dels vells hereus, plens d'aventures, plens de coneixences. I malgrat llur vell combat tinguin ple dos cossos més amants, omplin xarxes de volguts estels, plens d'aventures i de coneixences. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats, dels Catalunya que es rebel·la i lluita per la llibertat. El mateix del nostre cor, reclamen forts com un tambor. Lluitaràs al meu costat, serem les forces units, més enllà de la mentida i la violència hi ha la pau. Sortiu així que lluita per la llibertat. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats, és la Catalunya que rebel·la i lluita per la llibertat. Els batets del nostre cor, reclamen forts com mil tambors, i que comenci ara quan surti el sol. Si unim les nostres forces, l'enemic no passarà. El joc brut dels seus abusos no ens podran mai fer callar. Colze trenquem les cadenes de la repressió. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats, és Catalunya que es rebel·la i lluita per la llibertat. Els batecs dels nostres cors ressonin forts com mil tambors, i que el nou dia comenci ara quan surti el sol. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats, és Catalunya que es rebel·la i lluita per la llibertat. Els batecs dels nostres cors ressonin forts com mil tambors, i que el nou dia comenci ara quan surti el sol. Gràcies, gràcies. Bueno, ja per acabar, una cançó que podria dir que és la cançó més emblemàtica d'un cantautor espanyol, aragonès, ja traspassat, que també va ser un lluitador antifranquista. Em refereixo a Josep Maria Labordeta, i la cançó és Canto a la Libertat. La teniu en el cançoner 1 a la pàgina 63. Habrá un día en que todos al levantar la vista veremos
Veremos una tierra que ponga libertad. Hermano, aquí mi mano será tuya mi frente y tu gesto de siempre caerá sin levantar. Huracanes de miedo ante la libertad. Haremos el camino en un mismo trazado, uniendo nuestros hombros para así levantar aquellos que cayeron gritando libertad. Habrá un día en que todos, al levantar la vista, veremos una tierra que ponga libertad. También será posible que esa hermosa mañana ni tú, ni yo, ni el otro la lleguemos a ver, pero habrá que forzarla para que pueda ser, que sea como un viento que arranque los matojos surgiendo la verdad y limpie los caminos de siglos de destrozos contra la libertad. Habrá un día en que todos, al levantar la vista, veremos una tierra que ponga libertad. Habrá un día en que todos, al levantar la vista, veremos una tierra que ponga libertad. Moltes gràcies. Hi ha un detall d'aquesta cançó, i és que molts aragonesos demanen que sigui l'himne oficial de la comunitat, cosa que serà difícil, tal com estan políticament les coses, però hi ha molta gent que ho demana. Només una coseta. Aquesta tarda, a la Llar del Llibre, es presenta un llibre que va escriure el Raül Romeva precisament sobre el tema que ens preocupa a nosaltres de cara al 10 d'abril per anar a Lledoners, i es diu A l'altre costat del mur. A l'altre costat del mur és la presó, i a dintre hi ha tota una sèrie de casos que ell explica en aquell llibre, de quins neguits tenen i com veu ell el futur de les presons a la República. Crec que és interessant, tant si es pot anar a la presentació com si es vol adquirir el llibre, perquè és molt interessant. A les 7 del vespre a la Llar del Llibre. Avui. Amnistia, llibertat! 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 Amnistia! Visca la República Catalana! Visca! Visca la terra! Lliure! Visca Catalunya! Lliure! Avui hem sigut, Marc, 53